Hola, jo sóc la Mary i avui farem el resum de lectures del mes de juliol i també un petit tastet del viatge que vam fer per terres italianes i franceses on just a Milà vaig comprar-me aquesta edició de Romeu i Julieta a la llibreria Mondadori, que està just a la plaça del Duomo. És una llibreria enorme, molt gran, i bueno, com a bona lectora que després no llegirà el llibre en italià, doncs em va fer gràcia tenir-lo a casa. Tenien un munt d'edicions de tots colors, era supergran aquella llibreria, i va fer uns petits vídeos per tenir-ho en el record, i res, aquí us deixo. Aguanteu fins al final del vídeo si voleu veure el trosset de viatge de la família. Bé, aquest mes de juliol he llegit poquet, he llegit 2 llibres i n'he abandonat un altre. Per últim us parlaré de l'abandonament i primer ens centrem en els 2 que he llegit. El primer dels que he llegit ha estat en Ricard F, amb aquesta saga que comença per aquest llibre. És Els confins i la tenebra, el primer de 6 llibres que ens faran viure a la volta, aquesta volta, que es veu amenaçada per una revolució després de 2.000 anys de pau. Uns militars es subleven contra l'ordre establert i volen acabar amb aquesta pau per dominar i poder sortir dels confins de la volta. La volta és un conjunt de planetes planetes i satèl·lits que estan rodejats per la volta, que els proporciona protecció en principi, i per això han pogut estar aquests 2.000 anys tranquils, però la cobdícia i el saber que hi ha més enllà faran que aquest ordre establert es trenqui per explorar què hi ha fora de la volta, fora dels confins. És un llibre estructurat per capítols curts, són capítols curts i basats cada capítol en un personatge, que després, a partir de la meitat del llibre aproximadament, es comencen a barrejar i tenen trames comunes. A mi això em va facilitar poder recordar els noms dels personatges, perquè pensava que seria complicat. Tinc la memòria que tinc i sempre he d'anar amb la llista feta, no?, per poder recordar-los, però és fàcil, i al ser també capítols curts se't fa molt dinàmic, gens avorrit. En aquesta primera entrega, en Ricard F ens parlarà de la Varana Anyon, que ella és acusada de matar a una companya seva en uns entrenaments de forma accidental, però després es veurà que això no ha estat exactament així. Ella es veurà perseguida per un agent, uns militars que la volen atrapar, però durant aquesta fugida, durant aquesta escapada, coneixerà a gent que l'ajudarà i que veurà que no està sola, que no és una persecució només perquè ella ha matat a la seva companya, sinó que hi ha coses més importants darrere, i veurem si en aquesta primera entrega se n'en sortirà o no se n'en sortirà. Cal dir que hi ha forces girs de guió, a mi m'han agradat força, m'han sorprès. Fa servir un llenguatge de vegades un pèl gamberro, en Ricard F, i també m'ha agradat perquè no es passa massa de rosca, perquè n'hi ha que són que són gamberros però ho són massa, no? I aquí el llenguatge és puntualment gamberro, que està bé, perquè he llegit, al mes d'agost també he llegit un llibre d'ell que també m'ha semblat que fa servir aquest llenguatge, i li dona un toc, potser més no tan literari,
però sí que doncs, li queda bé, a mi m'ha agradat. Podem parlar d'aquesta edició magnífica de Mai Més, no? Amb aquest personatge central a modo de Pantocràtor, la volta que no deix de ser la mandorla o ametlla mística de les pintures romàniques, no? I aquí, doncs, al costat tenim el que serien els sants, protagonitzats per uns personatges que semblen que van amb so de pau, que es diu, i com uns sants, no? I en canvi a l'altre cantó podem trobar uns militars amb armes de foc que potser doncs, podem veure que representen el bé i el mal. És preciosa aquesta portada. La il·lustració de la coberta l'ha fet Ricarefa, segons fica la portada, això ja ho investigaré, però m'ha agradat moltíssim, o sigui, és superxula. A més, mentre vas llegint te n'adones que necessites mirar la portada per saber si pots enxampar alguna cosa del que passarà al llibre, no? I vas mirant i tanques i obres i te ho mires i a veure si hi ha algun detallet que et pugui portar alguna pista sobre el que passarà. Bé, a mi m'ha agradat moltíssim, trobo que aquí Ricarefa l'ha encertat. Us parlaré, com dic, a l'agost d'un altre llibre que vaig llegir d'ell que no he acabat de... Sí que m'ha agradat, però no he acabat d'entendre del tot, ja ho comentarem. És una ciència-ficció que t'enganxes a ella, és una space opera i que tinc ganes de saber doncs, com acabarà aquesta història. Li vaig posar 4 estrelles, em va agradar moltíssim i també cal recordar doncs, o cal fer esment de la ingent feina que aquí el Ricarefa ens presenta. Això és un món enorme, d'escenaris, de planetes, d'ubicacions, de personatges, que això li deu haver costat molt de temps, no? Ficar-s'hi i pensar-ho. És un món creat del no-res que crec que val la pena descobrir. El següent llibre que vaig llegir, i últim, del mes de juliol, va ser La confessió de la lleona, de Mia Couto, editat per Edicions del Periscopi, amb traducció de Pere Comelles, i em va agradar moltíssim. Li vaig posar 4 estrelles, però no sé si en aquestes altures potser li posaria 5, perquè em va fer pensar moltíssim, em va fer trencar alguns esquemes. No havia llegit res de literatura africana, però bé, no sé, em va agradar moltíssim. Mia Couto és fill d'uns colons, ara no sé si són portuguesos, no? Que porta tota la vida, no sé si va néixer fins i tot a Moçambic, però bé, sí que és un blanc escrivint sobre la terra sobre africans, no? Però trobo que ho fa molt bé i té una manera d'escriure molt poètica, literària, a mi em va agradar moltíssim. És una història que pot ser llegida en veu alta per ser escoltada, em va agradar moltíssim. Tens ganes de llegir-lo en veu alta? Aquí ens parla Mia Couto d'un fet real que va passar a Moçambic i es tracta d'un atac de lleons a uns operaris que estaven fent feines de construcció d'unes carreteres, crec, i els van atacar unes lleones. Mia Couto agafa aquest fet i el trasllada doncs, en forma de dietari. Aquest dietari serà escrit a 2 veus. L'Arcangeli i la Maria Mar són els actors principals d'aquesta història. Ells ens parlaran en forma de diari de les seves vivències ocorrides just després del finalitzar la guerra. Molts vestigis encara queden, no?, en el subconscient de la guerra passada, de la guerra civil que van tenir a Moçambic. Les actituds i el fer i les armes i l'estat sempre d'alerta en què estan els personatges, no? Et porta doncs, a aquests vestigis d'una guerra passada però no superada, no?
La Maria Mar, com he dit, la Maria Mar i l'Arcàngel són els protagonistes, que ens van explicant durant tot el llibre la seva visió i el seu sentiment envers aquest atac de les lleones. Són lleones que ataquen les dones d'una població, però no se sap per què i aquí entren en joc molt de les creences populars, màgiques, el realisme màgic que també fa servir Mia Couto per enllaçar doncs, aquestes morts de dones. Veiem una societat tremendament masclista, tradicional, on la dona realment pateix abús i maltractament a tot arreu, i l'Arcàngel doncs, és aquest caçador de lleones que acudirà al poble, doncs, que anirà al poble per veure si pot matar doncs, aquesta lleona. Però allí es troba doncs, una situació diferent, no? Una situació en la que es veu envoltat, i l'Arcàngel arriba al poble tenint uns principis determinats, no? O tenint un plantejament molt clar del que és la seva vida, no? Però aquest poble el canviarà i també la Maria Mar el canviarà, i ja no només això, sinó la motxilla que l'Arcàngel porta a sobre, no? De la família, del passat. Hi ha salts en el temps, això a mi se'm va fer una miqueta difícil, perquè fins i tot ara penso i em costa. Moltes vegades pensava, ostres, això ha passat, això no ha passat, això ha de passar, i realment em costava de situar-me a la història, però bé, la història et porta endavant i acabes entenent més o menys què és el que ha passat. Ja no només és el que ens vol explicar Mia Couto amb aquest llibre, no? Sinó al final d'aquest llibre et deixa força pensatiu. No sé si he arribat a entendre'l, però tot i així, o sigui, el que m'ha agradat és el camí que he seguit, no? Per arribar en aquest final, no? I després el que em va agradar moltíssim, o sigui, que em va complementar, bàsicament, que vaig agafar les idees d'allà, o vaig interpretar el llibre basant-me en les opinions de les companyes de la lectura conjunta de la caravana lectora. O sigui, em van ajudar moltíssim a poder fer un fil més o menys progressiu de la història, perquè la veritat és que tenia un bon embolic al cap, no? Em va agradar moltíssim, només dir-vos això, i això que us deia al principi, que li havia posat 4 estrelles, ostres, doncs no sé si se'n mereix 5, no ho sé. Suposo que a final d'any, quan faci el recompte de les lectures, de les millors lectures de l'any, em costarà decidir si el poso al top 10 o no el poso. M'ha fet pensar moltíssim. De l'autor tinc també el cartògraf d'absències, que havia sentit algun comentari que també estava molt bé. Si us l'heu llegit i em voleu deixar en comentaris què us ha semblat, doncs us ho agrairia. No sé si me'l llegiré pròximament, perquè tinc molts pendents i molts projectes esperant-me, molts projectes de llibres, de llegir, perquè he d'acabar la saga he de continuar la saga del Ricard F, també tinc la trilogia de Holt per acabar, i ho voldria fer almenys continuar amb els següents, no acabar-me-la, però sí continuar amb els següents. Bé, doncs fins aquí les lectures que he llegit el mes de juliol, i us dic l'últim que vaig començar i no vaig poder acabar, ho sento molt. Jo no sé què té aquest llibre, no ho sé. Bueno, aquest llibre no, que també és una saga. Jo no sé si és que li tinc jurada o no m'agrada l'estil, però és Blackwater, o sigui, vaig començar... El primer em va semblar correcte, però el segon comença igual que acaba el primer, em sembla... m'avorria. No sé per què, no ho sé, perquè no li tinc especial angúnia ni especial... Però llegir Blackwater em semblava una feina pesada, avorrida, o sigui, no em cridava gens l'atenció,
penso que, no sé si sóc jo, però se'm feia molt pesat, i vaig abandonar-les, que crec que la història no avançava, sempre estan els dos blocs enfrontats i d'allí no en sortim. És que se'm fa molt pesat, ho sento molt, Jo ja sé que té molts admiradors i no obstant això, crec que està ben escrita, no li trobo cap pega, però és que m'avorreix. No sé si són els personatges plans, que són una mica, però sempre estan amb el mateix discurs i no canvien, com si no evolucionessin. No ho sé, permeteu-me que no m'agradi, però, ostres, i no obstant això, tot i ser pesada i que la trobi avorrida, tinc ganes de saber com acaba, però em trobava que estava llegint i se me n'anava al cap. Se me n'anava al cap que has de comprar, a veure què els hi falta als nens, i no em centrava en la lectura. Però ja us dic, si algú m'explica la història, què passa, perquè ja li vaig dir a una companya que me l'expliqui, explica-me-la. Necessito saber què li passa a la Leonor i a la filla, saps? Necessito saber-ho, però no m'ho va voler dir. Ja ho trauré, ja ho buscaré a Wikipedia o alguna cosa. No descarto que en un futur pròxim, llunyà, el torni a agafar, no sé. No ho sé, no sé per què no em crida l'atenció, no ho sé. Aquest ha estat el resum de lectures del mes de juliol. Tornaré aviat amb el mes d'agost perquè estem a 30 d'agost i estic fent el resum de juliol. L'agost no ha sigut un mes tampoc excessivament lector, tot i que he llegit una miqueta més que el juliol, perquè la feina, la veritat és que ha sigut una miqueta més abundant. Falten moltes infermeres a tot arreu i ens han fet treballar una miqueta més, però vaja, ja us ho explicaré en el proper vídeo. Fins aquí el resum de lectures del juliol i ens veiem aviat. Adeu! Si tot és un tabú, no serem mai ningú. La llum al fons del pou brilla més que una espurna. I reflexa la llum de la lluna, que és el sol que de lluny et saluda. Sóc feliç així. Quin fart de patir, escrit a les onades. No penso en la tornada, només en el camí. Deixar de fumar, d'intentar agradar-li a gent que m'és igual, que ho tinc pendent però estic content. Suposo que ningú pot estar sempre al 100% pagant. Somnis, dinosaures, dinotar-se em fa les tantes. Veneno, ja que estic veneno. Estic regant les plantes, meteorits i tot pels aires. Veneno, la pressa és veneno. Si tot és un tabú, no serem mai ningú. La llum al fons del pou brilla més que una espurna. I reflexa la llum de la lluna, que és el sol que de lluny et saluda. Sóc feliç així. Quin fart de patir, escrit a les onades. No penso en la tornada, només en el camí. Passen quan no estem dormint, tot i que els somnis són bonics. Quan ens anem fent grans, tots volem ser petits, tot i que els somnis són bonics.